La Foca Faustina, by Beatriz Doumerc. La Foca Faustina neda fins al fons del mar. L'aigua és molt freda. La Foca Faustina mou les aletes amb força i plaf, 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 esquitxa per tot arreu. Faustina, fes el favor de no esquitxar-me més, li diu en Felip al pop. Que no veus que estic molt refredat? La Faustina flota i es deixa endur per les onades fins al far. El dofí Fermí té cua del jardí del far i quitxen moltes flors de colors i perfums diferents. La Faustina olora les flors i mou els bigotis. Després diu, que puc agafar una flor, Fermí? Tria les que vulguis, li diu el dofí. La Faustina fa un ram de flors per portar-lo a la mare Foca i al pare Foca i s'afanya nedar entre les onades amb les flors a la boca. No descansa fins que arriba a casa seva. Mare, pare, us he portat aquestes flors, diu el... I el pare Foca i la mare Foca se senten molt feliços amb aquest ram de flors, de perfums i colors diferents. El pare Foca i la mare Foca posen les flors en un gerro. Després, la família seu a taula per dinar. Hi ha sopa de fideu i filet de peix. I de postres, una sorpresa. Faustina, endevina-ho, li diu el pare Foca. Comença amb la lletra F. Què és, què és? Pregunta la Faustina. La mare Foca li diu, són les teves postres preferides. Flam amb maduixes. I la Faustina, molt feliç, aplaudeix ben fort, amb les aletes, plif, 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 i exclama, flam amb maduixes, quin festí! The end.